Cristianes. Un intermitent, la Diputació de Girona i del Patronat del Projecte Humà, el senyor Josep Ferrer, de Pau Fugia, diputat de la Diputació de Girona, regidors, membres del Patronat, amics, amigues. En primer lloc, us vull donar a tots i a totes la benvinguda a la Fundació Josep Pla. És un autèntic honor i un plaer acollir-vos en el marc d'aquesta presentació del volum Hem de buscar-nos tots a València, l'antologia de textos de Josep Pla, que ha presentat, que ha seleccionat i ha incorporat Toni Martí Lucompte. És una antologia de textos que ens estimula a conèixer, estrènyer aquests llaços amb València i reforçar la nostra unitat cultural. A continuació ja ens en parlaran els nostres estudiants. Abans d'entrar-hi, però, en primer lloc, he d'exposar la presència de la honorable senyora Laura Borràs, president del Parlament de Catalunya, que per motius de salut ens podrà acompanyar i darrera hora ha hagut d'exposar la seva presència que li hagués agradat ser amb nosaltres. Dit això, obrirem la primera part de l'acte amb aquests tres primers convidats abans de donar després el torn de paraula a les autoritats perquè ens adrecin les paraules. M'acompanyen Eliseu Climent, editor de 3 i 4 i promotor cultural, i el professor Xavier Pla i Antoni Martí Montero de la Universitat de Girona i de Barcelona, respectivament patrons de la nostra fundació i amics. Us els presento primer i així d'aquesta manera després els dones la paraula i ja podem començar. Eliseu Climent és promotor cultural, editor de 3 i 4, una editorial fundada el 1968 i de la qual en van néixer els Premis d'Octubre el 1972, i us deixeu-ho dir així, i de molt gran record per tots els que hi hem anat i que hi hem estat, i tant, molt gran, i molt content, de molt gran record. Conegut pel seu compromís amb la cultura catalana, ha presidit durant anys l'entitat d'Acció Cultural del País Valencià, va ser editor de la revista L'Espill, va promoure la creació de la revista El Temps i guardonat amb la Creu de Sant Jordi, entre moltes altres distincions. És una autèntica personalitat que ens fa molt contents i que ens honora tenir avui aquí. I a més va tractar i conèixer de prou amb vostè i per tant esperem que ens en faci 5 cèntims avui. Xavier Pla és professor de la literatura catalana i director de la càtedra Josep Pla de la Universitat de Girona i segurament el màxim especialista actual en l'obra de Josep Pla. És autor de nombrosos estudis, dels quals ens citarem tan sols els volums Josep Pla, ficció autobiogràfica o veritat literària, els diaris La vida lenta, altres pares diaris més que estan aquí, no sé què m'han fet, no sé què m'han fet, o fins i tot també una recent edició del viatge en autobús en què es crec que han aparegut fa pocs mesos. I a més, cal dir que va ser guardonat el 2006 amb el Premi Joan Fuster d'Assaig, que convoca 3 i 4, amb el volum Cimeron i la Comissió Catalana. I això va de guardonats al Premi Assà, al Premi Joan Fuster, perquè Antoni Martí, curador del present volum, professor també de teoria de la literatura catalana i literatura comparada a la Universitat de Girona de Barcelona, nascut a Torís, a València. Estudiós, entre la seva producció destaca l'àmbit de la literatura comparada i darrerament també de la literatura catalana. Destaca la poètica de Café, un somni europeu històric entre el qual de la literatura comparada, el volum Joan Fuster, la paraula assaig, i també ha conreat l'assaig amb un volum entre molts altres de París, Madrid, Nova York, les ciutats de Josep Pla, que va aparèixer el Premi Joan Fuster, i el dietarisme, un dietari extraordinari, que es titula L'Erosió i que recentment ha pogut ser realitzat. I a més, és la persona que va intentar imaginar el rastre d'aquell volum sobre València que havia imaginat Pla i que, del qual segurament en tenim el resultat avui en forma de llibre. Tres ponents convidats, que és el moment ara d'escoltar-los a ells, té la paraula la Eliseu Climent. Bé, l'altre dia, malgrat que els convidats ja sempre han vingut, i molt content Morera, que és un poble d'allà, carrer, l'altre dia no era el poble. Martí em diu, tot el que m'he explicat com ha sortit aquest poble. Com això va ser clar, estudiar primer de dret, un dia venia a València, anar a l'Alt Nivell, serà la prima sueca, no ho dic molt després, no ho vaig parlar més amb ell, un dia només, però ja és molt, però que era l'època. I bueno, després vam fer, no sé jo, que són els mesos del Fuster, i gairebé no hi havia a Sueca, gairebé cada nit a la matèria, la mitjana de dies aquestes dues començava a cuidar la tarda i acabava a les 6 del matí. A les 6 del matí, el dia de la Rosa venim, quan escrivia Fuster? Si passava la nit, tota la nit en gent. I a més Fuster deia que els que coneixeu la casa Fuster, hi havia una nevera allà que la gent anava a beber tota la nit. Sabia que la casa era el pub més barat del País Valencià. Bueno, doncs una nit no sé si seria Fuster, no sé si seria Fuster, però clar, està per aquí.
potser podien fer la playa en País Valencià, què se sap d'allò? Bueno, la veritat és que sí que va fer ell l'esquema, molt complet, jo vaig agafar tot el content del paperet de l'esquema i vaig anar a parlar al senyor Vergés. Destino, tot el que hi té, mire, mire que hem pensat a València, vostè i nosaltres. Està molt bé això que han pensat vostès. Si sap què dir-li, publicaré jo. La veritat és que no ho publicaré mai. I fa dos anys, que tot dos anys, no? En la fira llibre estava parlant amb el mateix, escolta, passa això. I diu, que no tornem a intentar, però ja no serà el mateix que vostè, però segurament serà molt similar. I això és el fruit, això és el fruit d'aquella conversa i el treball que ell ha fet. Això per una banda. Per altra banda, també comentàvem que hi ha un moment que no hi ha que ho vaig fer d'alguna manera partíssim, Fuster Pla i Pla i Fuster, hi ha un moment en el qual Fuster li escriu a Pla una carta que diu, no ho sé, Pla, des de fa unes setmanes m'he convertit en un autèntic homenatge als Fusters i als paisans. El primer va ser una rèplica meva a un article titulat Burguesia i separatisme. No sé què era la història d'això, perquè vostè no sabia d'on venia, perquè no ho diu. Burguesia i separatisme, del qual era autor el vicepresident de la Diputació Provincial de València, un energumen, que era part del feixisme local, un energumen anomenat Diego Sevilla. No sé si algú us n'ha fet llegir el detall de la meva contestació. El senyor Sevilla ens acusava de les següents coses. Estar al servei de la plutocràcia barcelonina, ser nazis, ser companys de viatge dels comunistes i ser, esclar, separatistes. En vez d'evitar denunciar la grotesca classe de la seva argumentació, però jo no m'ho perdonat. Hi va haver una campanya brutal contra Fuster, brutal, que començà a les províncies i després ha fet tota la premsa en moviment i de fet Fuster diu un mes endavant, no sé què passa, que vaig a la perruqueria, vaig a la carnisseria, vaig al mercat, tothom parla de mi, si no, bàsicament, ja clar, com sabeu, era una falla, era una falla. I, evidentment, era una situació complicada. Per què passa això? Per una banda, hi havia un senyor que li dieron buena, que era el director de les províncies, l'equivalent vivint de la Vanguardia, que li dieron propies que faria la guia del País Valencià, que era la Vanguardia. Això és una qüestió. Un altre fuster era un microplasta, que trencava molt dels esquemes provincialistes que tenia València, i això políticament no es perdona. I per últim hi ha un moment, aquests anys, que la represa, diguem-ne, nacional, minories, òbviament, del País Valencià començava a funcionar. Començava a funcionar i, per tant, de fet, hi ha un document de la policia, duríssim, d'un any abans, com per exemple, hi ha un senyor que està canviant la mentalitat dels jóvenes valencianos, que se llama Joan Fuster, ja estava, diguem-ne, situat. Tot això fa que hi hagi una situació brutal, que ho diu Fuster, però el divertit és el que contesta clar. Escolta, senyor Fuster, no es preocupa, vostè s'ha fet famós en un any. Can Bo, per arribar ahir, va estar 40 anys. Per tant, però a l'hora, com va trigar 30 o 30 anys. Bé, la veritat és això, i la segona, que expliquem que Fuster, que no sabia d'on venia, és evident que hi ha un moment que és aquest, en el qual Fuster li prohibeixen ja escriure al País Valencià fins molt tard després del franquisme, de molt franco, molts anys. Allà havia passat una qüestió que us la conto perquè és una cosa curiosa. En l'any 60, pagat per 10.000 pessetes de Jordi Pujol, 10.000 Josep Benet i 10.000 Max Kahner, ens va fent 15 nanos de València, 15 o 16, 17, i ens paguen un viatge d'una setmana a Barcelona. El meu avi sempre em deia, ningú te'l paga, no va fer res. Anàvem tots, no ens coneixíem entre nosaltres, i arribàrem a l'estació nord de València, i ens posàrem en un tren en tercera, això sí, i 7 hores, i aquí ens costava de València, posàrem 7 hores, i 7 hores arribàrem a Barcelona, ens posàrem en 4 cotxes, unes tardes, Pujol, no sé qui, Can, quan tots anem, ens portava un lloc que es deia Montserrat, hem espantat, hem espantat, i era allò, ens feien uns capellans que ho feien cada dalt, allà ens portaren a Can Ballerí, que és el Ballerí, i hi havia un capellà que li deien mossèn Armengol, separatista terrible, que havia publicat un llibre cicloestilat, que es deia Justificació de Catalunya, i ens anaven a portar vietnamites.
també, o sigui, era una formació completa, integral. A Barcelona, es passava cada un en una casa de Maluquer, que es crec que és el que ha fet la fotoquesta, una casa de Maluquer, el companyó a casa Pujol, i a casa Mascare, doncs, o sigui, era un muntatge absolutament muntat, òbviament, un jove català que era Mascare. Aleshores, podia sortir d'aquest esquema mental. El dia següent, Oriol Boigas, explicada a Barcelona modernista, i a la tarda, Maria Aurelia Campany va fer per a nosaltres només la cantant calva de la Ocupació Dramàtica de Barcelona, la cantant calva de Ionesco. I va venir Ferran Sol de Vila de Rosario. Però allò va canviar el país. Que possiblement haguem arribat ahir, al de 10 o 15 anys, però allò va ser un rental de cervell, que dirien després, en el règim brutal. D'ahí van sortir dues persones que van fer un partit, que eren 12, imagineu, el gran partit, eren 12, que eren Moviment Social Cristià de Catalunya. Catalunya, l'esquema de la gran Catalunya, eh? Aquests esquemes històrics d'aquí. Érem 10 persones i un bon dia, el primer que ens dava un partit era tindre un mitjà de comunicació, perquè no m'explicaves. I això ja és una qüestió personal, el meu pare em donava 200 pessetes per comprar el llibre de Lluís Romà, en contra de Lluís Romà, som una multilopista, i una vietnamita, que sabia com funcionava, era una cosa terrible, ja no sé, portava tot. La portarem a un castell i allà fèiem uns papers que es deia Lluita, la veu del sense veu. Era un paper infecte, absolutament infecte, i l'altra meitat no sentia perquè era el Ferran Furriada. I l'enviàvem des d'allà, clandestinament, i un bon dia vam dir, per què no l'enviem a aquest Sevilla 3, que era el cap de la falange? Va rebre el paperet i ell va provocar tota aquesta història. Una història que acabà, per altra banda, positivament en un sentit. La primera vegada que hi ha una mobilització a València, diguem-ne que és la llibertat d'expressió. 200 estudiants que van a una carta, ara en Raimon, en aquell moment del PL, i dos persones més jo, el president del director del Levante, que és una relació aquí, perquè té una línia totalment distinta. Vostè escrivia a Levante cada setmana, les províncies també, i ahí s'ha acabat. Va haver una reacció al món que no havia sortit aquí, no publiquem res, dels que estan a favor, res. Però bé, allò és el fet, diguem-ne, pel qual vostè deixa escriure. Això és una anècdota que està aquí dins, que aquesta intrahistòria tan petita no surt, perquè tampoc vostè la sabia, aquestes coses eren clandestins i per tant allò, però que m'alegra que es pugui recollir en aquest volum tal que volia Martí, i dius, mira d'on va sortir el senyor Vergés, no vol agafar el projecte, és el que ha i ha sortit, no sé quants anys després, 30 o 40 anys, no sé quants anys després, del projecte Fuster Vergés que per a ell, i després que estigui aquí una part de totes les coses que ja veureu, que el pla parla de Xàtiva i de Raimon i de Torín i de Miró i de tantes coses, especialment de Blasco Ibáñez, Blasco Ibáñez, el que plàcio sobre Blasco Ibáñez a Mentor, el que feia el Blasco allà, que és molt divertit. Bé, jo crec que, depenent d'això, volia aportar aquesta anècdota i dir-vos que jo personalment estic molt content, començant per la coberta, acabant el treball que has fet tu i la rebuda que està tenint aquest projecte, perquè a més en aquest moment, ara venia comentant amb l'alcalde, i tu ja ho fas habitualment, és fonamental que d'alguna manera ens posem d'acord, coordinem, enllacem projectes, perquè la manera que s'està vivint ara, sigui a Canet o sigui a València, tenim Canet totes les setmanes. Només podrem reeixir si aquest esperit de cooperació funciona. I això, d'alguna manera, ja veurem què és el que diu Pla en aquell moment. No ho dic una vegada, diu 25 vegades. Hem de veure com articulem això de València. Per això hem d'acostar-nos a València. És una frase d'un de Pla, però és la filosofia vàlida en aquell moment i més vàlida encara avui, el més urgent. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies. No és protocolari de cap manera, però evidentment aquest és un acte de germanor, de confraternització, és un acte entre amics, com poques vegades potser hem tingut a la Fundació Josep Pla, i per tant crec que és un motiu de celebració i de joia poder presentar aquesta antologia de textos de Josep Pla sobre el País Valencià i sobre alguns escriptors valencians,
que ha preparat un altre valencià que viu a Catalunya, com és l'Antoni Martí Monterde. Jo no sabia gaire què explicar i us explicaré breument la primera vegada que es van veure Josep Pla i Joan Fuster a Sueca l'any 1959. O si més no, la manera com Pla explica que es van veure per primera vegada amb Joan Fuster a Sueca el 1959, perquè ara l'Eliseu, l'admirat i estimat Eliseu Climent, recordava el retrat que fa Pla de Vicent Blasco Espanya, i és, té una dimensió novel·lesca tot plegat, no? És el testimoni d'un jove periodista que coneix un gran escriptor que en 4 o 5 pàgines construeix gairebé un capítol de novel·la. I el retrat que fa, l'explicació que fa Pla de la seva primera anada a Sueca el 1959 és, també té una mena de dosi i d'intriga gairebé novel·lesca. Primer perquè l'any 59 Pla tornava d'un viatge pel Golf Pèrsic. Un viatge bastant estrany, bastant desconegut, on Pla va estar per Kuwait i va estar per alguns països àrabs. No sabem ben bé exactament per què, d'acord, com acostumava a fer a final dels anys 50, aprofitava de vegades alguns petroliers que feien viatges o a l'Amèrica del Sud, o en aquest cas al Golf Pèrsic, es ficava en un petrolier on estava prohibit fumar, evidentment. Ell el primer que feia era negociar amb el capità del vaixell que li deixessin fumar, que li deixessin un recambrol per fumar. I per tant feia un viatge que a vegades durava 3 o 4 mesos. I on se suposa que fumava i escrivia, recordava i observava. Doncs tornant d'un viatge al febrer del 59 de Kuwait, a bord d'un petrolier anglès de bandera panamenya, Pla va desembarcar a Ceuta, de Ceuta va anar a Algeciras, d'Algeciras a Màlaga, va arribar a Alacant, i d'Alacant anant en autocar a València, sembla que va tenir la idea d'aturar-se a Sueca i presentar-se, sense haver-ho avisat abans, i presentar-se a la casa de Joan Fuster, que no s'havien conegut personalment encara. Sabem, perquè aquí tenim una dedicatòria a la biblioteca del primer pis d'un llibre de Joan Fuster, que Fuster li diu, sabem que és el 8 de febrer, perquè Fuster li diu, per a Josep Pla, en record de la seva visita a Sueca, amb admiració i agraïment, Joan Fuster, 8 de febrer de 1959. Per tant, podem saber la data exacta en què es van trobar. El text de Pla, que després apareix a l'Homenot, que ho parlaré, és un text molt curiós, perquè és un text que explica una visita de 48 hores en què plou tota l'estona. I per tant, Pla arriba sol, fatigat pel viatge, xoc per la pluja, i de cop truca a la porta de casa de Joan Fuster. Enmig d'aquesta pluja torrencial, d'aquest fred, d'aquest ambient humit, que és un ambient desagradable, i per tant tot el text de Pla estarà construït en el desequilibri entre la fredor ambiental i la calidesa en què serà rebut per Joan Fuster i Josep Palacios durant aquells dos dies. I Pla diu amb molta gràcia, diu, quan a la porta Fuster el reconeix, cosa que no li és pas fàcil perquè vaig moll com una nena, m'invita a entrar al seu domicili. I llavors fa una descripció de la casa, és molt bonica. Diu, la casa de Fuster, que tracto de conèixer, té una entrada per als carros que devia utilitzar anys enrere la família, al centre de la qual s'han fet 2 envans, on Fuster treballa enmig de papers i llibres sobre un moble que toca la paret, hi ha també un tocadiscos. I això del tocadiscos és important perquè, precisament perquè com que tenen fred, Pla demanarà que posin un disc de Vivaldi. I Vivaldi escalfarà la pell. I hi ha com un diàleg, Fuster li diu, però d'on veniu en aquest temps? I Pla diu, ara vinc a Ceuta, pràcticament en autobús. Plou molt, diu Fuster. I Pla diu, sí, plou molt, és una pluja positiva. La pluja no fa mai cap mal. Aquesta mena d'euforismes o de sentències planianes
que a vegades deixen una mica de sorpresa. Eh? I continua clar, diu, dic a Fuster que amb l'ajuda de la mullena que porto a sobre, sento que la casa és una mica freda. Fuster arronsa una mica el nas i demana al poeta que posi un Vivaldi al Tapadiscos. És un músic apassionant, em diu, ens escalfarà la vida. Bé, hi ha com una mena de fredor ambiental que finalment fa que la decideixi anar a l'hotel. Demana que li recomanin un hotel. Bé, i és un hotel una mica particular. Pla diu, és un hotel modern. Diu, vull dir, acabat de fer, purament d'estiu, desgavellat, buit i cold. Resulta que en l'hotel t'hi fa un fred. Impressionant. Eh? I ha de demanar tres passades de llana per passar la nit, es pren un beuratge calent, es canvia, s'abriga, i després torna a la casa de Fuster. I aleshores ja l'ambient, la calidesa, ja ha guanyat a dins de la casa, i aleshores, clar, es dedica a observar la figura de Joan Fuster. No s'han vist mai, personalment, només s'han llegit, i per tant hi ha un primer retrat, que és un retrat bastant divertit. Diu, és un home alt, flac, una mica deseriós, miop, amb uns vidres gruixuts, d'una sociabilitat no gaire corrent, més aviat complicada. Té un tic intermitent al nas, arronsa el nas. És el mateix que es pot observar sovint en els conills. En manifestar-se, la cara se li crispa. És la mateixa crispació que es pot observar en els retrats de Trotsky. Jo no sé si hi ha gaires escriptors capaços de posar en un mateix paràgraf Fuster, Trotsky i uns conills. Però, en tot cas, la impressió que Pla treu de la primera coneixença amb Fuster és enormement positiva. El text està ple d'elogis. Els elogis, a més, demostren una complicitat, una simpatia, com poques vegades, crec, es troba en Pla. Pla és sempre, davant dels altres escriptors, bastant mesurat, sobretot si li poden fer, per dir-ho així, la competència o pot haver-hi una certa rivalitat. Els elogis amb Fuster són lògics, no? Són esperats o no els esperats. Clar, ens comença a dir que és un intel·lectual del segle XVIII, que és un erudit, que és un cínic, que no havia sentit la paraula, etc. I després, diu, després d'aquesta primera descripció física i per tant una descripció de l'intel·lectual, diu, Fuster va descobrir, en un moment determinat, el seu país i començar una vida nova que jo considero admirable i positiva. I jo crec que en aquesta última frase qualsevol lector hi veu que hi ha una identificació entre Fuster i Pla. Conèixer el país és una de les obsessions de Pla. Conegueu el país i us coneixereu. Conegueu el país i ens coneixerem. I ens coneixerem millor. Bé, i Pla acaba fent doncs, una reflexió sobre la necessitat de tornar-se a veure, la necessitat de continuar l'amistat, i Pla acaba reproduint unes paraules de Fuster, que us llegeixo, perquè trobo que són interessants. Perquè sembla que Fuster li hauria dit això, o suposadament. Fuster li diu, a Pla, us agraeixo la vostra vinguda a sobre. Voleu creure que no sé qui sou? Almenys ens portem 30 anys de diferència. Una vegada a Barcelona, el poeta Foix em digué que vos, Pla, éreu un anarco-conservador. En canvi, Carles Riba m'assegurà moltes vegades que vos sou la quinta essència del bon sentit. Qui sou vos, Pla? Voleu fer-me el fotut favor de dir-ho? I aquest interrogant jo crec que continua i es manté viu al llarg de tota la relació entre Pla i Fuster. Fins aquí la descripció que fa Pla d'aquesta primera trobada, aparentment anecdòtica. Però el que és interessant és després veure com Fuster explica la visita de Pla a casa seva el 8 de febrer de 1959. Per sort tenim bastanta documentació i l'última conferència pública que va fer Joan Fuster a Bellreguard, que està registrada, en aquesta conferència Pla explica com va anar la visita, l'arribada de Pla a casa seva. I el primer que diu Fuster és, tot és mentida. L'únic veritat és que plovia molt, però ni Vivaldi, ni en Palacios era a casa en aquell moment, ni l'hotel era tan desgavellat com va dir.
Tot és, diguem-ne, pura. Això, i ara ja acabo, això, aquest article, aquest text que us acabo de llegir, apareix en l'Humanot, que Pla va escriure de Joan Fuster, que es va publicar l'any 75, que és un volum de retrats biogràfics, on Fuster apareix al cantó de Daurí, al cantó de Josep Maria de Sagarra, i Fuster és el més jove, i és el que rep més elogis, és l'escriptor més elogiat del volum d'Humanots. No vull acabar sense recordar aquesta paraula que fem servir tan sovint, de què és un Humanot. Que és una paraula que al Pla li van criticar molt, perquè Humanot, en un primer moment, podria tenir un sentit negatiu o pejoratiu. Quan diem un Humanot o una donota, encara més, és un augmentatiu, però podria ser pejoratiu. I Pla es defensa, i és un text molt interessant on ell defensa què vol dir un Humanot, o què pensa ell que és un Humanot. I per Pla, el terme Humanot, evidentment, no té cap sentit negatiu, és un terme admiratiu. Ell diu, i parla de Fuster, és una persona, és una personalitat grossa, voluminosa, rellevant, humanament densa. Humanament densa, crec que això és molt interessant. És a dir, són personatges que s'eleven per sobre de la mitjana, gent amb relleu propi, que destaquen enmig de l'eixam social, diu Pla. Gent que havia sabut superar la mediocritat individual. I sempre, segons Pla, gent que havia sabut aixecar projectes col·lectius que permetien conèixer, divulgar i valorar els esforços de Catalunya, de la cultura catalana, per esdevenir un país modern, alhora arrelat i obert al món. Per això, segurament, també és un Humanot. Perquè és una persona que s'eleva per sobre de la mediocritat individual. En plena postguerra, perquè estem a l'any 59, encara a Espanya postguerra, amb una repressió política i cultural sense precedents. Jo crec que sembla que Pla volia convèncer els seus lectors que el país no podia menysprear cap dels seus valors individuals més substantius, com el que troba en Joan Fuster. I per tant, els homes retratats per Pla, clar, no hi ha cap dona, es diuen Humanots, no hi ha cap dona, ara hi hauria dones, però en aquell moment són una seixantena d'homes, són tots catalans, perdoneu, a vegades veig que hi ha gent que diu oh, l'Humanot de Salazar, no, els Humanots són catalans, són catalans en un sentit ampli, catalans, valencians, rossellonesos, mallorquins, fins tot els gallegos, com Vicenç o el que sigui. La majoria són coetanis d'ell mateix. Molts, i crec que els millors, són els que Pla va conèixer personalment, però d'altres també són alguns dels seus mestres, com Fabra, com Rovira, com Eugeni d'Ors, o gent de la seva generació, com Sagarra, com Riba, o com Establit, o algunes personalitats com Dalí, o el mateix Gaudí. Gaudí és l'únic que Pla no va conèixer personalment. Els Humanots més interessants, penso, són els que es projecten cap al futur. Espriu, Fuster, Ferrater Mora, Vicenç Vives. Aquests són veritablement els Humanots, les biografies planianes més interessants, perquè són els que es projecten cap al futur. I aquest crec que és un llibre, com heu explicat ara, que es projecta cap al futur, del nostre present cap al futur. Jo em sembla que és emocionant, vaja, poder veure que Pla va escriure sobre el País Valencià, va escriure sobre molts valencians, es va interessar també, això no apareix en el llibre, però és un llibre més literari, es va interessar molt per l'economia valenciana, per entendre el funcionament de l'economia valenciana i la seva dependència dels estaments de l'estat espanyol, i el provincianisme de la seva burgesia, per dir-ho així, la seva dependència. I vull acabar dient que hi va haver un moment interessantíssim, i que tu ho has esmentat un moment, Eliseu, hi va haver un moment interessantíssim. Després que Pla publiqués la Guia de Catalunya, Pla va publicar la Guia de Mallorca, Menorca i Eivissa. I en un moment determinat es va plantejar fer la Guia del País Valencià. I avui tindríem una Guia dels Països Catalans, escrita en castellà, evidentment, perquè estem parlant dels anys del franquisme,
però escrita per un dels millors escriptors en llengua catalana, que és Josep Pla. Això no va passar. Pla va preferir, per respecte, perquè crec que no coneixia prou bé el País Valencià, va preferir passar el relleu a Joan Fuster. I Joan Fuster va publicar El País Valencià, no? La guia de Reschi, no? I veure les dues, la guia de Catalunya, la guia de les Illes Balears i la guia del País Valencià juntes, crec que és un motiu d'orgull a tots els que ens interessa la literatura i la cultura catalanes. Hauria estat bé, però potser és molt millor que el País Valencià l'expliqués Joan Fuster. Molt bé. Acabar, Fuster. Eh? Aquí va acabar Fuster. Sí. Gràcies. Bé, moltes gràcies. No cal dir que estic molt content d'estar aquí. I, sobretot entre aquests dos homenots, perquè tot el meu web tot no. En el sentit d'elevar-se per sobre de la identitat col·lectiva general d'aquest país, sobretot en termes acadèmics. Crec que jo sóc una persona molt afortunada en aquesta vida. I guanyar el Premi Joan Fuster amb un premi sobre el Josep Pla, quan jo feia 25 anys que havia marxat del País Valencià, va ser per mi un moment molt, molt especial. I quan al cap d'un parell d'anys, un matí de Sant Jordi, el senyor Eliseu Climent, aquí present, em va explicar aquesta mena de somieig d'un paper que era molt, tot molt críptic. Existeix aquest paper, no existeix, els veritables papers són els papers perduts. De sobte, m'explica aquella anècdota que em troba meravellosa per a fer un relat de ficció. Però em diu, tu series capaç de reconstruir aquell paper? I vas dir, oi tant, mentida. No, no, jo vaig il·lusionar-me tant amb la idea que no m'atrevia a dir que no. És una mica el mateix que em va passar quan vaig venir al Premi Joan Fuster, el coordinador em va passar el telèfon a l'Eliseu Climent. I, clar, havies vist només la flica en què jo, per obligacions del guió, com el destape, exigències del guió, havia posat que havia nascut a Torís, no sé si s'ha de dir. Llavors, Eliseu va començar a parlar-me de la vella dels Alcalans, que ell és de Llombai. Va començar a metrallar-me amb preguntes sobre el meu poble. S'ha portat. Exacte. I, clar, jo era incapaç de pronunciar una sola paraula, perquè tot era Torís per aquí, Torís per allà. En un moment que es va fer un silenci, suposo que per alenar, vaig amollar tímidament, Eliseu em sap greu, però em vaig anar els mesos de vida i encara no hi he tornat. Va fer un altre silenci exageradament llarg. Jo no sé si ho vaig somiar, però vaig sentir una respiració una mica agitada a l'altra banda del telèfon i dic, ara em treuen el premi. Però no, l'endemà jo vaig anar a recollir el premi al Palau de l'Exposició, l'última edició que es va fer a la festa abans de caure en la pandèmia, i vaig ser molt feliç. I ho vaig dir allà clarament, que per mi, que jo vaig començar a pensar en mi com a possible assagista llegint Fuster, i Fuster em va portar a Josep Pla, no repetiré aquí l'anècdota de com jo Fuster em va incitar a robar un llibre de Josep Pla. Perquè això jo ho vaig explicar amb pèls i senyals, i fins i tot confessió que m'haurien pogut emmanillar, en la presentació del llibre precisament de la ciutat de Lluís de Josep Pla. Però bé, en tot cas, aquí va ser un moment molt feliç. Aquest és també un moment molt feliç. Primer, perquè torno a publicar en un mateix llibre, torno a unir a Joan Fuster i Josep Pla, però de manera involuntària. És a dir, aquest llibre, jo soc només el que ha ordenat els papers. He preparat un índex imaginant-me una conversa entre Eliseu Climent i Joan Fuster, en què es parlaven d'una sèrie de referències. Llavors, jo tinc les obres completes a casa, no tots els volums, o les referències, hi ha alguns que estan introduïts, i sincerament aneu a comprar els de Tapatoga. Digueu-me fetichista o digueu-me capriciós. Però jo pagaré el que sigui per als 4 o 6 volums que tinc, que encara me'n falten, els trobaré d'alguna manera en l'etapa dura de la Imperial Destino de sempre. Llavors, clar, jo l'únic que vaig poder fer és imaginar-me aquest llibre.
i l'únic que he fet és un índex imaginari. Però crec que és... podria semblar-se bastant d'aquell paper. És difícil una altra sentida, això. Clar, que no ho sé, perquè està... Si t'agafa en aquella escola... Tinc el privilegi, l'honor i l'excepció de que l'Elisio Climent va confiar en mi aquest secret. Perquè clar, és un secret que també era una gran responsabilitat. Calia estar a l'altura dels dos escriptors, calia haver-los llegit tots dos. Però tot això era una feina que ja tenia feta. Perquè precisament el robatori del primer volum que jo vaig tenir de l'una completa de pla té a veure que jo un dia estava llegint Fuster a la biblioteca de la Facultat de Filologia de la Universitat de València i vaig veure una al·lusió a Josep Pla. Vas dir, interessant, vaig veure si trobo les al·lusions a Josep Pla, però d'allò Fuster era una de Josep Pla. I li vas demanar a la bibliotecària que em portés tota l'obra completa de Josep Pla. Evidentment, es va tirar les mans al cap, em va tirar el primer volum de Josep Pla al cap i em va dir impossible. Tota la resta ja és literatura. Però en tot cas, gràcies a aquell robatori, jo vaig començar a llegir a Fuster i a Pla en paral·lel. I per mi són, és com, no sé, com intentar separar les dues cares d'una manera. Per mi és impossible. De vegades atribueixo citacions a Josep Pla que en realitat són de Joan Fuster. I de vegades atribueixo citacions a Joan Fuster que en realitat són de Josep Pla. No sé on comença un i on acaba l'altre. Per mi és impossible. Però ha dit el Xavier una cosa interessantíssima. Per què es planta Josep Pla a Sueca una nit de pluja fictícia? Bueno, una tarda de pluja fictícia. Però fa igual, convertim en ficció si cal. Perquè s'havien llegit, i com que s'havien llegit ja sabien qui eren. Fuster havia passat de la lírica a l'assaig, i a través del diari literari. Què hauria llegit aleshores Pla de Fuster? No, segurament indagacions possibles i fulles de temps. Són dos magnífics diaris literaris, però no són pas diaris íntims. De la mateixa manera que no entendre els diaris de Josep Pla tampoc no són diaris íntims. I en tots dos casos tenen molta relació aquesta escriptura del diari amb els altres diaris, amb els periòdics. I tots dos es dediquen al periodisme literari i del periodisme literari passen moltes pàgines cap als diaris literaris. Aquesta és la distinció que jo vaig fer, que tu vas aplaudir, i t'ho agraeixo molt, entre els diaris de dia i els diaris de nit. Jo, en Fuster, en els pròlegs als seus diaris, ho explica molt clarament, és a dir, arranca pàgines del diari íntim, del diari nocturn, per a publicar-los l'endemà a la premsa. Però una qüestió que també es preocupa a tots dos molt, que és de què viu l'escriptor. Quines són les condicions de possibilitat de ser un escriptor professional en llengua catalana, especialment en aquella època. Era una preocupació que ja existia abans. Per què la matriu de la literatura catalana contemporània és el periodisme literari? Doncs perquè el periodisme era el que es guanyava la vida, per exemple, senyors com Josep Pla, senyors com Eugeni Xammar, senyors com el senyor Agustí Calvet, Elias Gaciel, Josep Maria Sagarra, Jota de Foix, fins i tot. Sí, sense el periodisme literari, la literatura catalana tindria una cara completament diferent. No sé si seria millor o pitjor, al meu entendre seria infinitament pitjor. En tot cas, el que no podem és prescindir del que ha estat la funció del periodisme literari perquè existeixi una literatura catalana consolidada del segle XX com una literatura europea, una literatura entre literatures, com diu Joan Fuster. I jo crec que precisament el circuit creatiu, positiu, em diria clar, em falta un adjectiu perquè com que no fumo no el trobarem. Entre aquests dos homenots crea les condicions de possibilitat que hi hagi una continuïtat literària que enllaci el gran periodisme literari dels anys de Santiago Rossinyol, el 2002, el primer Josep Pla, el primer Saga, el primer Gaciel, amb el que passa després de la guerra. És una certa continuïtat malgrat tot i que no es pot entendre sense una mena d'heroisme literari. I aquests herois són Josep Pla, Joan Fuster, Carles Riba, Jota de Foix, que es nega a escriure en castellà, però que continua publicant afegits a l'únic llibre que en realitat va escriure, que és el diari 1918, en diversos lliuraments, i amb una coherència des de les primeres pàgines de 1927 fins a l'estació de les cròniques de l'Ultrasom, que són dels anys 80, que sembla que és impossible una obra que tingui tal coherència. Passa el mateix amb Josep Pla. Sí, els textos de 1920 a París o de 1921 a Madrid
són tan coherents amb els reportatges de Destino, per exemple, que sembla mentida que hi hagi un escriptor que sigui tan capaç de mantenir el mateix tot en qualsevol de les llengües en què escriu. Jo crec que hi ha molts pocs escriptors europeus a l'altura d'aquests dos. Tenim un luxe i, sincerament, de vegades ens pensem que estem en una situació dramàtica, terrible, però, primer, som una literatura d'unes dimensions perfectament equiparables a la major part de les literatures normals d'Europa. No hi ha pràcticament cap diferència, excepte una que després diré, entre la literatura catalana, la literatura sueca, la literatura danesa, la literatura neerlandesa, la literatura hongaresa. Ja sé que les dimensions no són les mateixes, eh? Però l'hongaresa, per el tema lingüístic, té un aïllament del tot d'Europa equivalent a no tenir un estat. Clar, per què tenim aquesta sensació dramàtica de que tot ens va malament i que tot ens està en contra? No? Relaxem-nos i gaudim. O com deia el sinistro total, ante todo mucha calma. Calmem-nos una mica, pensem que els escriptors suecs tenen problemes molt semblants, que els escriptors danesos tenen problemes molt semblants, que els escriptors dels Balcans també tenen problemes molt semblants i que som una literatura entre literatures. Però a més a més tenim el luxe de tenir 46 volums d'obra completa i Josep Pla. Segurament tindrem un número equivalent en pàgines i en densitat de pàgina de l'obra de Joan Fuster. Tenim un Carles Riba, tenim un Josep Maria Sagrada, tenim un Gaciel. Ja. No tenim dret a queixar-nos tant. No sóc un optimista per naturalesa, però crec que la millor manera de fer autocrítica és posar en valor les coses bones que hem fet al llarg d'un segle i mig en què no ho hem tingut fàcil. Moltes literatures de les que he esmentat no han passat les dictadures que han tingut com a objectiu la destrucció de la seva cultura, de la seva literatura i de la seva llengua. Nosaltres hem sobreviscut a això. Sobreviurem fins i tot a impartir un 25% de classes en castellà. Si Franco i Primo de Rivera, els dos Primos de Rivera, Primo i l'altre, no van acabar amb la llengua i la literatura catalana, si Josep Pla, en plena dictadura de Primo de Rivera, va poder fer un llibre com Malvin, i si Joan Fuster va poder fer un llibre com nosaltres va deixar en ple franquisme, crec que hem de seguir el seu exemple. Hem d'intentar ser menors. I don notes. I a partir d'aquí, jo crec que l'únic que podria fer és llegir un parell de fragments que em semblen simbòlics. Ara, però, fer una petita operació òptica. És una carta llarguíssima que inclou l'informe que el Pla li havia sol·licitat. Això ho feia amb tots els menors. Si més no, a partir del segon volum. El primer sospito que no tant. Però en tot cas, llegiré dos fragments. Un en el que veig claríssimament que Pla capta i sap exposar el talent de Fuster. Jo crec que en aquestes ratlles està la promesa de que Pla, la promesa implícita, que encara no l'havia contrasignada, no se li hauria cregut segurament, la promesa íntima de que Fuster era qui havia de prologar l'obra completa. Perquè fixeu-vos, és interessantíssim. Pla hauria pogut triar qualsevol escriptor de l'Eixample, de Sarrià, de l'Empordà, de la Rosselló, fins i tot de l'Alguer, però tria a un senyor de Sueca molt més jove que ell, segurament a les antípodes ideològiques seves. Jo en realitat això no ho veig tan clar. Jo crec que Fuster és un conservador d'esquerres, de la mateixa manera que Josep Pla podria dir que és un anarquista d'esquerres. Però jo a Fuster hi vaig treure una autodefinició molt interessant. Soc un liberal addicte al manifest comunista. No em sembla que és malament. Perquè clar, a Fuster l'hem associat molt a l'existencialisme i al compromís sartrià. Evidentment, esquerranós, molt esquerranós. Però clar, és algú que es preocupa per la tradició i que la seva revolta progressista i esquerrana és recuperar la tradició valenciana per a fer conscient als valencians de la seva pròpia història i de la seva pròpia identitat. I això se'n diu recuperar la tradició.
i posar-la en moviment. I a través d'un llibre que es va escriure a màquina en un mes. Pràcticament sense esborrar. Llavors, què hi hagi en pla respecte a les primeres lectures que va fer de Fuster? Diu, els assajos de Fuster són realment brillants, aguts, cigarreta, i sensibles. I demostren que s'ha pogut enfrontar amb les convulsions enormes del seu temps. I no ha perdut mai un to impàvid i comprensiu. Aquests fets són especialment visibles en les elucubracions que ha editat sobre matèria artística i literària, és a dir, el despliegue de la realitat i figures de temps. I d'agressions possibles que també la veia així. És Fuster qui ha resumit en el títol d'un dels seus llibres l'enorme revolució que caracteritza les arts plàstiques en el present moment, el despliegue de la realitat. Aquest és el títol del llibre. Clar, aquestes escasses 10 ratlles mostren un coneixement de l'obra i de la manera d'escriure de Fuster que ja crec que és pràcticament el moment en què podem dir ara no em desfasaré de positivista, no soc jo aquí moles, digamos. Però en tot cas, aquí podem detectar el sisme, el petit terratrèmol que desencadena el projecte de l'obra completa prologada per Joan Fuster. L'altre fragment és precisament de lo menor i és un fragment que s'ha documentat també en la carta. Diu, llegir és l'única cosa que m'ha divertit sempre. Això posa el pla entre cometes. Perquè fa una cosa molt honesta, i és que quan utilitza el material del mateix Fuster de l'informe que li ha passat, obre cometes per a dir que això ho estic citant i per tant dono fe a través de les cometes de que això és una declaració positiva de Fuster. Això els meus estudiants de literatura comparada se n'obliden molt sovint. Afusillen directament dels textos i busca aquest apegat. I clar, els dius, quina frase més interessant. Però clar, a mi em sona molt aquesta frase. I aleshores llegeixes en veu alta el seu examen i llegeixes el fragment d'on, evidentment, ho han llevat. Clar, la sorpresa ve quan dius, bueno, però jo ho he trobat, això. Clar, però hi ha un problema, i és que està citat un llibre, concretament aquest, i jo soc l'autor. Aquí no, aquí el que tenim és una... Deia Carles Riba, i jo sempre era una de les persones capaces de fer, davant d'una pàgina en blanc, els més grans actes de poca vergonya. Jo crec que aquí Carles Riba segurament parlava des d'alguna ferida. Però en tot cas, clar, cita Joan Fuster i una cosa que no entenc que avui podem constatar. Diu, llegir és l'única cosa que m'he divertit sempre. I no voldria morir-me sense haver deixat en funcionament i en forma al País Valencià uns quants equips intel·lectuals i de no intel·lectuals capaços de remoure, o almenys d'intentar-ho, aquesta societat en perpètua somnolència digestiva. Tanco cometes. Al meu entendre, això es pot aplicar perfectament als catalans. I em sembla que podríem començar a somiar un paper de Josep Pla amb un llibre, quan diguem un possible llibre de Joan Fuster, que es digués, hem d'acostar-nos més a Catalunya. I amb això acabo. Moltes gràcies. Moltes gràcies. A continuació té la paraula el il·lustríssim senyor Josep Piferrer, el patró de l'Alcugell, diputat de l'Educació de Girona i membre del patronat de la Fundació Josep Pla. Moltes gràcies. Jo agraeixo que tu per mi no seré una cita. Diu, en definitiva, del que es tracta és crear entre aquests dos països una amistat, una curiositat, un efecte. Desgraciadament no s'ha creat. S'ha de rompre aquesta muralla de fredor i d'indiferència creada i mantinguda pel centralisme peninsular. Els que són polítics normalment s'hi plantegen ideologia i
i sap, en aquesta casa, Xavier, la biologia d'en Pau deixem a poc. El que jo crec és que amb el temps s'ha anat entrant. Per això, avui, és un honor, molt honorable president de les Corts Valencianes, molt il·lustríssim i amic Miquel Noguer, senyores, senyors, és un honor avui ser aquí, en aquest acte de germanament entre Pla i Fuster, aquest acte de germanament entre el País Valencià i Catalunya, aquest acte de germanament dintre dels països catalans. I per mi també ha sigut, com l'Eliseu deia, que va ser, recorda l'anècdota aquella de trobar-se un dia amb Pla, i jo també recordaré que un dia m'he trobat amb l'Eliseu Climent, ha sigut avui, i per això és el motiu una mica també de la raó d'aquesta escena aquí, de la gent de la meva generació, tots educats en ple franquisme, que a la nostra capçalera cultural hi tenim Ausias Marc, hi tenim en Raimon, hi tenim Esquerés, que hi ha Esquerés, que hi ha Ovidi, i per això, en nom de tots aquests, el que els ha coordinat, el que ha fet aquesta coordinació, aquest honor, que ha sigut l'Eliseu. Jo crec que avui, en nom d'Indirien, de tota la meva generació i en nom de Palafrugell, també donar les gràcies per tota aquesta feina que has fet. Parlàvem, doncs, d'aquesta, que deixàvem una ideologia i d'aquesta estima del país. I a més, aquesta coincidència entre Fuster i Pla de necessitar temps. Temps, per llegir, que m'ho he estat comentant, tens per escriure, tens per contemplar, perdó, en pla deia parar, tens per parar, tens per estar sols, tens per estar junts, i ells dos tens per fer la cigarreta, també, no? I aquest temps que els dos personatges han tingut és el que els va convertir en aquesta estima a la Terra. Aquesta estima a la Terra que Francesc Vicenç Estellés ho explica molt bé, diguem que ens va ensenyar amb aclama tu, mare de totes, de terra sola, mereixer tu amb els genolls, amb les ungles brutes. Aquesta estima a la terra, aquesta estima a la terra en què el qual ni Catalunya, ni València, ni Països Catalans, una terra única, d'aquella terra que es parla català, allà en tenim bon dia, i me contesta bon dia, que deia en Josep Pla. Per això jo crec que avui és un gran dia per Palafrugell, un dia que hem pogut fer aquest acte de desemmanament. Un honor per nosaltres, Francesc, és un honor per nosaltres que estiguem al costat del maneig aquest de l'any 22 de Joan Fuster, que l'Ajuntament serà al costat. I a tots vosaltres, sobretot aquesta gent, els germans nostres del País Valencià, que avui ens han volgut acompanyar i que jo crec que parlo en nom de la gent de Palafrugell i avui ens heu fet una mica més feliços del que érem fins ara. Moltes gràcies. Gràcies. A continuació, té la paraula l'il·lustríssim senyor Miquel Noguer, president de la Diputació de Girona i del Patronat de la Fundació Josep Pla. Moltes gràcies, bona vesprada, bon vespre a tots. Un enorme plaer que estigueu a la Fundació, a la seu de la Fundació Josep Pla, en aquesta presentació que ja ens han fet, no un tas, sinó que ens l'heu explicat globalment, i per tant, em plau també donar la benvinguda del molt excel·lentíssim senyor Enric Morera, president de les Corts Valencianes, que hem tingut l'oportunitat de fer dues coses. Amb l'excusa de la presentació d'aquest llibre, doncs fer també una visita institucional que ja ha començat al Parlament, però també a la Diputació de Girona, per parlar d'allò que ens uneix, que són tantes coses entre el País Valencià i Catalunya i entre el País Valencià i les comarques gironines. També l'alcalde, que sempre ens acull, perquè l'alcalde, a part
de l'alcalde Palafrugell, és diputat a la nostra Diputació i també patró de la Fundació de Diputlà. Per tant, Josep, moltíssimes gràcies. També l'Antoni Martín Monterde, no? Pare d'això, perquè en definitiva, si no haguessis fet aquest recull, no haguessis fet realment tota aquesta feina, doncs encara que l'amic Eliseu hagués fet l'encàrrec, això no seria possible avui. Per tant, en tot cas, moltes gràcies. També en Xavier Pla, professor de l'UDG, Planià com el seu cognom, però alhora també patró de la Fundació, col·laborador, persona doncs, estimada. I la d'Eliseu, que hi ha un Eliseu, m'hagin dit, un home tot, activista, és un home d'estima, no? Un home que és un homenot, no? Podríem escollir un home de llocar així, no? Home, és un homenot en el sentit que ell sempre procura, no? Ell sempre està entre el cavall de Barcelona i València, ara no sé si estàs més a Barcelona que a València, però en tot cas, ell sempre cavall de Barcelona i València, però... Perpinyà. Però capaç, encara de fer aquestes qüestions culturals arreu de tots els països catalans, tots en una mateixa hora i un mateix dia, per premiar i per mostrar i per germanar la cultura catalana. No t'ho pagarem mai, no t'ho pagarem mai tot el que has fet per la cultura d'aquest país i el que t'ha costat, els ensurs. En Francesc Montero és el nostre era patró de la Fundació, el nostre nou director, que ara serà ser patró per presentar-se quan es va jubilar l'Anna. Doncs Carla Trinta Patrona ha canviat, com l'Anna se'n va de director, en Francesc passava les oposicions, doncs va deixar de ser patró per ser el director i la persona també dient perquè no deixa de que per ser director de la Fundació de Josep Pla el que fa de recordar primer que has d'estimar molt el Pla, si no, no pot ser cap segon, no? I això penso que l'Anna, el seu moment, i en Francesc ara, això ho hem sabut, com que en Francesc és molt jove, en tenim prats, i per tant, això està sempre aquest és. I a més, acollir-nos aquí perquè, doncs, amb una cosa que ens convé tant en el país, no? És a dir, ens hem d'acostar més a l'any. És a dir, els països catalans ens han d'unir més, perquè només ens en sortirem tots bé si som capaços de fer aquesta feina, que és unir-nos més. Parlàvem amb el president Morera aquest migdia i dinant, no? De dir, ens cal, no? Ens cal anar perduts, no? Ens cal, doncs, alhora anar units, anar amb força, fer treballs conjunts, treballar conjuntament. I començant per una cosa que és essencial, per allò que ens uneix. No cal començar per el que ens separa, el que ens separa, ja ho atraparem. Hem de començar per el que ens uneix. Per tant, el títol hem d'acostar-nos més a València, que ja deia clar en el seu moment, és ben vigent en el dia d'avui. Jo penso que això és precisament el que fa, si em permeteu, aquest llibre que he parlat, aquestes qüestions que ara m'han parlat, jo tenia coses apuntades del llibre, evidentment, ara, després d'escoltar-vos a vosaltres, seria per part meva una indecència personal fer-ho, no? Perquè, en tot cas, vosaltres sou els experts i, per tant, jo ara no hi couré, aquí. Però sí que és veritat que acostar-vos a València, que avui, doncs, el fem, avui és ben vigent. Aquesta història que avui relatem, no? Aquest recull que has ordenat, com deies, al final, és el ben vigent en el dia d'avui. Per tant, hem d'acostar-nos més que tots. Hem d'acostar-nos més que és el diàleg que estableix entre dues figures. I per tant, precisament, també és el diàleg que nosaltres hem d'establir més i més entre València, entre Catalunya, entre Mallorca, entre Catalunya Nord. I aquest és el diàleg constant que hem de tenir, com van fer Pla i Fuster, dos autèntics homenots, dos gegants de l'escriptura, dos persones que no van començar una relació de diàleg excel·lent, com ja ho feien vosaltres, però sí que eren, i malgrat ser d'un punt ideològic més diferent o menys diferent, vosaltres ho heu puntualitzat molt, sí que hi ha una admiració mútua que porta a convertir els diversos punts de vista en combustible intel·lectual. És a dir,
doncs nosaltres també, per molt que hi hagi coses que ens assemblen, doncs hem de ser capaços d'admirar-nos mútuament i agafar allò que ens convé precisament doncs, per fer i establir aquesta relació més enllà, com vam fer a Plaifus. No? Per tant, jo celebro, no? Celebro que Plaifus té sobre l'exemple més evident i que per damunt de les pròpies idiosincràsies hi ha una realitat comuna que és indissoluble i aquesta realitat la fan les persones, la fa també la llengua i la cultura comunes. Quan tothom ho hagi entès, haurem arribat a la fi del camí. Això que era això de pla i fuster, doncs, estimat rei, és el que hem de fer amb els pobles per ser una nació. Moltes gràcies. I a continuació de la paraula al molt significatiu senyor Enric Morera, president de les Corts Valencianes. Bona tarda, bon vespre. Bona tarda, la baixa president d'Interquís. Gràcies a la Fundació Josep Pla per convidar-me a estar aquí amb vosaltres en la presentació de tema iniciativa. Gràcies al president de la Diputació de Girona, Miquel, que hem fet una bona amistat en el marc de, ens vam conèixer en el marc del 50 aniversari dels Premis d'Octubre, ara fa poc a la ciutat de València, però en aquells premis algun partit de Llevació Valenciana ens ha demanat la meva recusació, però diem, si venim quan el franquisme, ara... En fi, i gràcies a Antoni per haver fet la recollida i haver trobat els mecanismes per a que es poguera posar llum a aquest llibre desaparegut per l'editor de l'època, el senyor Vergés, i que gràcies a l'editor del suplement tenim ara en les nostres mans aquest llibre. Jo estic aquí per el que diu el llibre, perquè he agafat el mateix paràgraf que ha agafat l'alcalde d'ací de Palafrugell, que diu Josep Pla que en definitiva el que es tracta és de crear en aquests dos països una amistat, una curiositat, un afecte, desgraciadament no s'ha creat, és cert, tan a prop que estem i tan lluny, no només entre nosaltres, també entre els que representen la realitat de les Illes Balears, i s'ha de rompre aquesta muralla de fredor i indiferència creada i mantinguda pel centralisme peninsular en termes que en determinats moments és un frenesí perbòric i ridícul. Això ens ha passat. Ens hem passat un altre silenciador. Jo recordo unes paraules del líder dels empresaris valencians, de Tafi Arbal, José Vicente González, una persona especialment sensible en temes valencians, però en una entrevista en la revista El Temps va dir una cosa com que l'anticatalanisme, el País Valencià, havia sigut un mal negoci. Hi ha hagut, per part de l'Estat, com diu Josep Pla, una voluntat manifesta de separar-nos, de dividir-nos, d'enfrontar-nos, de problematitzar-nos, perquè junts tenim molt més força en aquest món en el que vivim. I això ha sigut una dinàmica sostinguda i que alguns han explicat. El mateix Aznar va explicar en algun llibre de memòries com ell va evitar, que ho diu, que calia que València, el valencià, no mirarà cap a Catalunya, que mirarà cap a Madrid. I això es va traduir en la retirada de la posició del corredor mediterrani en les vies de comunicació prioritàries de l'Estat espanyol en la Unió Europea, a través de la comissària Rodríguez de Palacios, que era comissària de infraestructures. És a dir, ens ha eixit molt car. Ens ha eixit molt car i és evident que la mesura que ens tinguin en aquesta situació, nosaltres tenim poques possibilitats en un món global d'estar en la nostra realitat, en la nostra autenticitat, en la nostra llengua de cultura. Josep Pla va dir una expressió a la nació que a mi m'agrada molt, i és que la nostra nació és allà on diguem bon dia i ens responem bon dia. Potser amb això no cal pensar més mots, que cadascú ha de fer el seu camí, perquè el que va fer el nostre rei fundador, però contaré una anècdota, vaig estar aquest estiu a Vic, vaig estar a Vic i vaig anar a la família, perquè la meva filla tenia que fer una cosa a Vic, i ens vaig trobar tots els nostres
amics, a Josep Rull, a Quim Forn, a tots, a Laura Borràs, que està a Sant Pere. Però clar, mirant d'allí la catedral de Sant Pere, diu, fa mil anys, quan aquí estàvem fent catedrals, estàvem fent les treves de pau i guerra, i això que contava Pau Casals en el seu discurs en Nacions Unides, nosaltres tenim una taifa, la taifa de Denies i la taifa de València, és a dir, i després, quan va venir Jaume I, es va configurar com un regne separat, un regne diferenciat. Es va donar una entitat pròpia i ahir va vindre la nostra valencianitat. Per tant, tenim uns camins i unes dinàmiques diverses i diferents, diferenciades, però sí que hi ha un element que s'agermana d'una forma molt notable. Ara ha parlat el president de molts elements de la cultura, des de cantants, des de Raimon, des d'escriptors, Antoni Martí, que ens emocionen a una i altra banda de la Sénia. Per tant, nosaltres hem de procurar fer sumar esforços, de cooperar, de juntar-nos, de buscar sinergies compartides en aquest món global, en aquest estat i en aquesta Europa per a poder plantejar reivindicacions comunes, perquè si no serem anul·lats com a pobres. I jo també m'apunte a l'optimisme d'Antoni. És a dir, venim de moments molt foscos, molt oscurs, molt difícils de la nostra història, però la voluntat de ser hi és. La voluntat de ser en un món global hi és. Clar, fórem un estat, no tindríem que estar pregant per quotes de sou de l'altre. Pues serien com Dinamarca, que té 5 milions d'habitants, com el que suposa els valencians, i tindríem pues, Netflix i Netflix i el que fora, tindríem endavant i s'acaba la festa. Aleshores, la pregunta és, amb aquest estat tenim la garantia de continuar sent nosaltres mateixos? Tenim la possibilitat de tenir els instruments per a poder desenvolupar en la nostra llengua i la cultura? Per què l'Estat té aquesta visió només uniformitzadora d'una sola llengua i cultura? Per què no contempla les altres llengües urdes com un valor del propi Estat? I en aquest matí, en el marc del Parlament de Catalunya, la presidenta Borràs, hem mirat algunes línies que podem establir i treballar a nivell europeu per a un reconeixement de la fiscalitat, que això depèn de l'Estat, depèn del govern central. Bueno, hi ha moltes coses que hem de fer junts. Hem de treballar plegats des de la base, des del món empresarial, en què era de que visitaríem alguns empresaris. Hem de treballar per crear lligams, que és el que ha fet tota la vida Lluís Climent a través de la seva actuació cívica i cultural en molts àmbits. I tot això requerirà molts àmbits de treball. Jo estic per això, per a dir-vos, per estar així present, i per a dir-vos que n'hi ha camí, que n'hi ha esperança, que aquest llibre és molt important, perquè si un anarcoconservador i un liberal addicte al manifest comunista se va poder entendre tan bé, vol dir que entre nosaltres ens hem d'entendre. I tots aquells que han creat i han assaonat l'odi entre nosaltres, doncs d'una o altra manera, tot això ha d'anar superant. Mantenint cadascuna la nostra identitat, cadascú les nostres peculiaritats, que són enriquidores, dins inclús de cadascun dels nostres països. Són enriquidores. I som uns pobles molt dignes. Som uns pobles que, sense tindre darrere un estat, hem sabut, per la nostra capacitat cívica, i també és valencià de tenir, per la nostra capacitat d'organitzar-nos. També és cert que els valencians ens hem organitzat molt de cara a la festa. Som un poble molt organitzat de cara a la festa, no ho negarem, aquí també. Però com que no tenen la festa sense la música, el poble valencià ha creat 540 societats musicals. Aquí el moviment dels corals i les cobles, nosaltres 540 societats musicals. Tenim aquesta força de societat civil organitzada i societat civil que, en la mesura que cooperem entre nosaltres, podem mirar el futur amb més capacitat, amb més esperança, amb més fortalesa. I per tant, jo que estic així i agraeixo molt aquest llibre perquè ens dona aquesta possibilitat de treballar junts col·legats, perquè formem part de la mateixa nació on que diguem bon dia i ens entenen i contestem bon dia. Per tant, formem part de tot un de la nostra diversitat. I quan més junts i més forts i més units estiguem,
millor per al nostre esdevenir col·lectiu. Moltes gràcies a la Fundació Pla i que el llibre tinga un gran recorregut. Moltes gràcies.